Si d'una cosa es pot enorgullir Canovelles és de ser un poble solidari. Ho demostren per Festa Major a l'Etapa Solidària, una activitat organitzada per diverses entitats del poble on els guanys es destinen a una bona causa. Enguany, l'entitat escollida ha estat Xarxa en Rosa, una associació del municipi que busca acompanyar les dones que han superat un càncer de mama. Aquesta etapa que és força invisibilitzada del després de l'alta mèdica i del tractament mèdic del càncer, doncs que tingui més visibilització a tots els nivells. El que ens interessa és que tornin a reconnectar amb si mateixes, amb el seu entorn, amb el seu cos i sobretot el retorn a la feina. Que no se sentin soles després d'un procés tan complex com és el del càncer de mama. Per fer-ho possible han participat l'Associació de Veïns Joan Miró, la de la plaça Pau Casals, l'AFA dels Quatre Vents, la Casa d'Andalusia, l'Hogar Extremeño, la COMI, el Casal de la Gent Gran, l'Assemblea Nacional Catalana i Los de la Sangria. Enguany, a més, s'ha afegit una nova incorporació, l'Associació de Dones Marroquines. Vivimos aquí más de 25 años y este año hemos pensado, ¿por qué no? ¿Por qué no? Pues ya está, integramos antes, pero ya como trabajaremos no tenemos tiempo. Pues este año hemos pensado que ya vamos a preparar cosas nuestras de Marruecos y esto, y por eso. Així, en plats tradicionals o de més innovadors, la plaça s'ha omplert de tapes per a tots els gustos. De almendras, la mayoría, de dátiles, cosas de miel, bizcochos y un montón de cosas. Y té, como todo aquí en España le encanta el té. Té àrabe. Aquí portem un dispositiu bastant interessant de gent col·laborant i amb les barbacoas, amb el foc. Muy tradicional porque el cerdo es uno de los elementos fundamentales de nuestra tierra y el pimiento también. És molt nostre, los cerditos de la tierra extremeña i el pebrot de les tierras de regadío. Hem fet una etapa base que és una tonyina i olivada amb una oliveta farcida d'anxova, amb panets d'aquests secs, però hem fet també la versió vegana, sense la tonyina i sense l'anxova, amb una mousse de verdures i una miqueta de pebrot, i finalment també hem fet una opció sense gluten per a la gent que no sigui intolerant. Una oportunitat per fer poble i col·laborar en un bon objectiu que deixa els participants amb molt bon sabor de boca.